Avui us vinc a llegir La Bea balla, de Luciano Lozano. Bon dia! La setmana que ve hi ha un examen de matemàtiques, va saludar la professora un dilluns al matí, quan els infants entraven a la classe. A la Bea no li agradava estudiar, però sobretot no li agradaven gens les mates. A l'escola s'avorria i no treia mai bones notes. Un dia, la seva mare va rebre una carta de l'escola terrible, molt terrible. Deia que la Bea no passaria de curs si no aconseguia aprendre's les taules de multiplicar. Per tant, va decidir contractar un professor particular. Però la Bea no era capaç de concentrar-se. «Què li deu passar a la Bea?», es va preguntar la mare, i la va portar a veure la seva doctora, que en veure que tot estava bé, li va recomanar visitar un psicòleg. La Bea creia que no tenia cap problema, però tothom s'havia encaparrat a pensar el contrari. Se sentia confosa i trista. La Bea i la seva mare van anar a veure un psicòleg, disposades a trobar una solució definitiva. Després d'observar-la i escoltar-la, el psicòleg es va acostar a la Bea i li va dir: «Ara sortiré un moment amb la teva mare, espera'ns aquí». Però abans de sortir, el psicòleg va posar la ràdio i va deixar l'habitació envoltada d'una suau melodia. Durant un moment, la Bea es va oblidar d'on era, va somriure i va tancar els ulls mentre el cos se li movia amb gràcia seguint el ritme de la música. La mare de la Bea no havia vist mai la seva filla moure's d'aquella manera. El psicòleg es va escurar una mica la gola i va anunciar amb veu greu: «Senyora, la seva filla no està malalta. La seva filla és una ballarina». «Soc una ballarina? Soc una ballarina!», va pensar la Bea. «Li recomano que porti la seva filla a una escola de dansa», va sentenciar finalment el psicòleg. A l'escola de dansa hi havia molts nens i nenes que no paraven de moure's, ben bé com ella. Quan la mare se'n va anar, la Bea es va posar a ballar com tots els altres nens. La Bea tenia la sensació que flotava per damunt del terra. Tots somreien i no els calia parlar. Es va sentir feliç. La Bea passava tota la setmana esperant que arribés el dimecres a la tarda per anar a la classe de dansa. Practicava a casa cada dia mentre recitava la taula de multiplicar. La Bea va descobrir que li resultava més fàcil pensar i estar atenta mentre es movia. Ara s'ho passava bé fins i tot a l'escola. «27!», va cridar la Bea quan la mestra va preguntar quan eren 3 per 9. A la nit, somiava que ballava i repetia els seus passos de ball preferits. Podria ser que la Bea arribés a actuar en un gran teatre algun dia. Podria ser que no. Però no deixaria mai de ballar. I per cert, va aprovar l'examen de mates. I ara us llegeixo el que hi ha aquí darrere, que és un molt bon resum.
La Bea és una nena molt inquieta, que no aconsegueix concentrar-se a classe, cosa que preocupa molt als seus pares i mestres. Podria haver de repetir curs. Tot buscant la solució al problema, descobreixen que la Bea no està malalta, només té una afició que no pot contenir. La Bea balla. I ara digues, què en penses d'aquesta història? T'ha agradat? Què ha passat? Què li passava a la Bea? Com ho ha solucionat? Comenta i fes una reflexió d'aquesta història.